Al Japó hi ha un bosc on el silenci no sembla normal, sembla que t'estigui esperant. A Okigahara, als peus del Mont Fuji, des de fora sembla un bosc normal, dens, verd, tranquil. Però els que hi han entrat expliquen que el so desapareix, que no se senten ocells, que el vent queda atrapat entre els arbres i que quan mires enrere el camí ja no sembla el mateix. Per això, alguns visitants deixen cintes lligades als arbres per recordar d'on venen i, amb sort, poder tornar. Però a Okigahara no és conegut només per això. A l'entrada hi ha cartells que no trobaries a cap altre bosc. La teva vida és valuosa. Pensa en la teva família. Com més t'endinses, més costa ignorar el que hi ha al voltant. Motxilles abandonades, tendes buides, objectes personals deixats enrere, els últims instants de persones que han pres una decisió. Alguns diuen que sols és un lloc marcat pel dolor humà, però d'altres asseguren que hi ha alguna cosa més. Una presència, quelcom estrany, que t'hi manté fins al final. Tu hi entraries? Més misteris, aquí.